El projecte de les 10 antenes de geolocalització mòbil instal·lades a Formentera cerca estudiar el comportament dels turistes i poder prendre decisions en un futur. Amb la situació actual, però, també serveixen per evitar aglomeracions. Ens donen dades de on i a quines hores hi ha més gent i això ens ajuda a poder enviar els efectius i que facin ja prevenció, és a dir, abans inclús de que s'iniciï aquesta necessitat, no, de tenir efectius. Aquestes antenes només detecten els desplaçaments que realitzen les persones. En cap cas no s'obté informació personal dels usuaris. Els turistes veuen amb bons ulls la mesura. Yo creo que las nuevas tecnologías son positivas y si ayudan a controlar el tema de COVID-19 siempre es bienvenido, ¿no? Es una mesura de prevención que bastant adequada, per dir-ho així, més en uns llocs d'aglomeració conforme pot ser la illa, no? Todo que sea un avance para que haya menos aglomeraciones, el plan del COVID ahora, para que haya más distancia entre las personas, mejor. De moment no s'ha detectat cap aglomeració a Formentera. En cas que això passi, els cossos de seguretat hi podran intervenir i solucionar aquesta situació. Es podrà tancar l'accés a determinats punts i recomanar altres indrets als turistes.